La promoció d'hàbits saludables és una de les tasques més importants de la sanitat, no només de cara a la ciutadania, sinó també cap als professionals. Doctora Morral, després d'aquests consells que dones a la nostra institució, no em queda una altra que convidar a totes les dones de la institució a la cursa de la dona del dia 12 de novembre. Aquesta acció és una acció que forma part de l'IX Saludable. Volem una empresa saludable, aquest programa ho contempla i contempla que participem en la cursa de la dona.